Bé, jo parlaré d'un cas pràctic que es va viure a l'octubre del 2014, es va iniciar de fet a l'octubre del 2014 i va acabar al maig d'aquest any. És un tema molt pràctic, val, on us explicaré el punt de vista com crec que m'han demanat i així vull exposar jo, com es va viure, no? Des d'una perspectiva policial i també social. Tot comença amb una baralla que policialment en una zona nocturna de nits, zona de festes, és normal que hi hagin baralles, tot i que no es vol, però n'hi ha. S'acaba amb una intervenció policial, fins aquí doncs res d'estrany, amb una actuació o amb una jornada policial del cap de setmana actualment, però el que nosaltres donàvem com a finalitzat després d'una actuació policial a les 4 de la matinada del diumenge es reinicia dos dies més tard després de l'apunyalament davant d'un centre educatiu per part d'un menor a un dels joves. Aquest jove és ingressat a l'Hospital Trueta, força greu, passa uns quants dies allà ingressat, s'actua ràpidament, es deté a la persona, a l'agressor, es fan les diligències oportunes, es passa a Fiscalia de Menors i decreta el seu ingrés en un centre tancat. Bé, i ara començarem amb com ho veig jo, no? En principi, com us he dit, una baralla normal, però després de l'apunyalament, els ítems que arriben, i més a la comissaria de Mossos, m'arriben a mi a través de diferents informacions, me començo a preocupar, passa després una fase de neguit, també de frustració, i després acaba amb la negociació i resolució correcta. I us explicaré aquests passos com arriben. Bé, després de les diligències, sap que l'agressor potser ha actuat fruit de la por de l'agredit. La baralla s'acaba, però durant dos dies s'està buscant, intimiden a l'agressor i jo crec que fruit de la desesperació acaba amb una actuació que pot acabar, bueno, acaba força malament, però podria acabar molt pitjor si no actuen els serveis sanitaris tan ràpid. Val? Això fa que els amics de l'agressor s'ho agafin en sèrio i diguin, parell, no només ha acabat aquí, ara tenim por. I aquesta por ens la trameten en aquest cas a la policia, no? Ens diuen que, clar, que tenen por de les represàlies de l'altre grup, dos grups nombrosos de gent, un, el grup de la víctima, són coneguts per la policia per altres actuacions i no són actuacions plàcides, són algunes actuacions violentes. Això, l'altre, evidentment, la part del grup de l'agressor ho sap i té por. Té por i ens ven a demanar ajut a nosaltres. Val? Nosaltres, com a mirem de fer el que sabem, en principi. Val? Nosaltres no som tècnics, la majoria de policies, però veiem un problema. Parlem amb la família de l'agredit, els expliquem la conseqüència legal que ha tingut una agressió ja, que el menor està tancat, privat de llibertat, que és la millor garantia de tothom, i que evitin que els seus familiars o amics facin actuacions perquè la responsabilitat serà contra ells la mateixa, és a dir, que si fan una acció poden acabar doncs en mans de la justícia i segons el fet que facin amb un ingrés a presó o el que calgui. La família que diu que sí, que cap problema, que ells no volen conflictes, que per ells ha passat, que ha sigut un fet aïllat. No és cert. Nosaltres més tard veiem que hi ha altres amenaces, altres problemàtiques. També es parla amb l'equip, amb la part de l'agredit, diguem, el que té neguit, i sí que se li recomana que no surtin per Banyoles. Val? Policies no poden garantir-li la seguretat les 24 hores i el millor doncs, és desplaçar-los a un altre lloc. Accepten. Paral·lelament a això, des del consistori, instituts, ens arriben notícies que a l'apunyalament CEA, al cantó d'un centre educatiu, vinculen, això passa suposo en un poble gran o petit segons es consideri Banyoles,
vinculen a aquesta agressió a algun fet de l'institut. I corre per l'institut, que hi haurà revenja, hi haurà baralles, inclús els directors de centres es parla amb ells, i es va doncs, rebent informació. Coincidint amb això, hi ha les festes de la població de Banyoles, i com us he dit, el consistori molt preocupat. Jo també estic preocupat. Com que estic neguitós, demano ajut. Demano ajut a diferents organismes. A vegades, aquí es diu, es parla molt bé de mediació. Quan demano ajut, i ho dic amb, potser amb crítica, ningú m'ajuda. Potser no truco la porta correcta, també és cert, però sí que truco diverses portes. Davant les negatives i negatives, la frustració, com us he dit, arribo a l'Anna i en Robert. Gràcies a Anna i Robert, des d'aquí. I per què arribo amb ells? Perquè jo ja havia treballat amb ells en un altre conflicte entre famílies gambianes i els dic, mira, Anna, Robert, tinc aquest problema i he trucat a portes, ells ho saben, i és que no em contesta ningú, no m'ajuda ningú. Crec que no és una cosa policial només, sinó que hi ha altres, han d'intervenir altres actors socials. La policia és l'última ràtio que dic jo que fa el dret penal. No volem anar sempre a la justícia, hem de mediar, com s'ha dit aquí. I així ho entenem nosaltres des de Banyoles. Els explico el cas i de seguida es posen mans a l'afer, no? Pugen a Banyoles, es fa una primera reunió on participa policia local, Mossos, l'Anna i en Robert i de justícia, en Salva. Allà es posa en comú tot el que ha passat i sí, veuen que és un problema i també que no és només policial, sinó que és més social. I aquí es convoca una primera taula amb més agents socials. En aquesta ja participen molt més tècnics, es donen unes premisses, sortim amb molts deures, l'Anna i en Robert es posen deures, i es miren de fer, controlen molt, i m'agraden més perquè ja no lidera la policia o el sergent Bonatxe. Per tant, ja del neguit i la preocupació ja començo a estar una mica més tranquil, perquè jo, recordo, no sóc tècnic. Però, com que tinc cobertes les esquenes per ells dos, me van assessorant, van dient, i es fan uns equips de treball on es toquen diferents sectors, des de l'oci, el laboral, a l'ensenyament. Es fan xerrades amb els directors dels centres per desactivar l'alarma, perquè no és certa l'alarma que hi ha de possibles baralles a l'institut, perquè no té res a veure. La coincidència del lloc de l'agressió, però és una coincidència. Cap dels participants a l'agressió era del centre. Sector d'oci. No es vol que es criminalitzin els grups per un fet, una baralla que va passar. Es parla amb el sector d'oci de Banyoles, evidentment, no de tot arreu. Diguem doncs, que evitin el possible doncs, criminalitzar tot l'entorn de les dues baralles, perquè si no encara ens complicaria més la gestió policial i social. També es mira on treballen la gent, aviam si té una estabilitat laboral, perquè quan més estabilitat laboral vol dir que més ocupats els tenim. Tenen diners, treballen, tenen tenen alguna cosa a fer. Els altres agents socials truquen als nuclis familiars. Això ja és més dels tècnics, no meu. El problema que havíem tingut a l'inici és que era gent gran, i era un menor que no era gaire conegut i l'altre major, que en els últims havia sigut conegut, però ara ja el ser major no. Però tots intervenen. Es fan diferents taules, es segueix parlant amb les víctimes i es comença a veure que ja el to de l'amenaça ja es rebaixa, inclús es parla amb els treballs o els llocs laborals dels que amenaçaven, perquè també ens assabentem que feien córrer, que hi haurien conseqüències, com que és una font d'informació, es va fins allà, diuen que allà els nivells són zero, es posen en comú tots aquests treballs, que són llargs, són curts per explicar, però llargs a l'hora de treballar, i es veu que s'ha neutralitzat quasi a límits inexistents aquella amenaça. Tots els participants estan controlats per part d'entrevistes, per part de l'Helena,
i per part del grup d'atenció a la víctima de Caporal Miquel de Banyoles, i tot ve dir que ja no hi ha ànim de revenja, que les xerrades han sigut productives, que les conseqüències penals són pitjors a les ganes de revenja. Val? Inicialment sí que pot haver-hi molta revenja, però veuen que la conseqüència penal és pitjor que una revenja, no? O que parlar-ho les coses. No dic que ja són amics, val? Però almenys actualment es creuen per la població i no hi ha ni hostilitat amb la mirada, no hi ha amenaça directa i ja no s'han d'amagar com s'havien amagat al principi. Amb les taules aquestes que es realitzen amb tots els agents socials, sí que veiem una cosa, que és que intervenen amb la víctima dues persones. El grup d'atenció a la víctima de Mossos d'Esquadra, que fa un seguiment més de la família i l'entorn, recaptar informació, solventar dubtes o percebre inquietuds, però també és una font d'informació per la policia, perquè aquestes inquietuds, aquesta informació, nosaltres podem actuar i prevenir. I per l'altra banda, l'Helena, que s'incorpora a la taula dues o tres sessions més tard, amb molta feina feta, però que ella tracta el tema més individual, més presencial i amb un caire més emocional. Val? Com he dit fins aquí, nosaltres trepitgem una mica el carrer i mirem que no es barallin, però l'Helena ja ho explicarà la seva part, la més emocional i més proper. Què vinc a dir? Que la mediació ha servit, que em va costar molt que al principi algun organisme em fes cas, val? Això és amb àmbit de crítica, però al final, gràcies a la mediació, crec que el que podia ser un problema molt més greu, baralles que haguessin sortit a premsa, no només l'apunyalament, sinó baralles contínues, es van minimitzar i van tenir 3 dies de premsa per l'apunyalament, però no hem tingut dies per conflictivitat entre grups de dos grups de joves rivals, que això hagués perjudicat la imatge de la població, però sobretot potser un clima poc social a la població. Això és la meva exposició breu i pràctica. Crec que he tocat el que volia, no? La mediació, el neguit i el conflicte i el problema, i el que no puc tocar és el que va treballar l'Helena, que també molt bé, que també va minimitzar la víctima i suposo que va ajudar també a evitar les més enfrontacions. Helena, te passo la paraula. Gràcies a tothom. Bé, bon dia. Espero que la por escènica no em jugui una mala passada davant vosaltres. Us explicaré en primer lloc el programa d'atenció a víctimes, 4 pinzellades perquè sapigueu què fem. La Direcció General d'Execució Penal i Justícia Juvenil posen en marxa l'any passat, al novembre, el programa pilot d'atenció a les víctimes de menors infractors. Què vol dir això? Que nosaltres, des del programa d'atenció a víctimes, intervenim amb totes aquelles víctimes de delictes violents on la característica comú és que els infractors siguin menors d'edat. És a dir, podem atendre des d'un menor d'edat que ha patit un assetjament escolar fins a una àvia que ha patit un atracament. On estem situats nosaltres? Nosaltres estem ubicats al Servei de Mediació i Assessorament Tècnic, treballem al Palau de Justícia de Girona i treballem per Fiscalia i pel Jutjat de menors. Nosaltres treballem conjuntament, paral·lelament i de forma coordinada amb l'Oficina d'Atenció a la Víctima. Bé, el programa d'atenció a víctimes parteix d'una visió integral del sistema de justícia juvenil. És a dir, volem tenir en compte de forma equilibrada i en el mateix moment infractors i víctimes. El projecte preveu una atenció de forma proactiva. Què vol dir això? Que nosaltres, els tècnics que fem el programa, intentem posar-nos en contacte amb totes les víctimes. Els oferim el servei. A diferència d'altres serveis, és la víctima
qui demana ajuda. Nosaltres no, nosaltres els truquem i via carta els diem: "Hi ha aquest servei, vostè pensa que el necessita o no el necessita?" La qual cosa vol dir que el programa és molt flexible i ens adaptem a les necessitats de cada víctima. El programa el que vol és contribuir a disminuir els efectes de la victimització, que es promoguin els drets de la víctima i que puguin ser reparats en el dany que han sofert. Teniu, nosaltres des del programa treballem amb un objectiu. Quin és aquest objectiu? Disminuir la victimització. Quina victimització? El nostre objectiu és disminuir la victimització que pateix la víctima en el propi delicte i també la possible victimització secundària que està associada al malestar que provoquen les víctimes al procediment judicial. És a dir, molt fàcilment, jo sóc víctima, m'ho passo fatal, m'han atracat i a part haig d'anar a Fiscalia i als jutjats per fer una sèrie de gestions, com per exemple una roda de reconeixement, haig d'anar a declarar, haig d'anar a agafar el full d'oferiment d'accions, haig d'anar al judici, etcètera, etcètera. Això, per a la nostra pràctica diària dels tècnics de víctimes, la gent ens diu: "Ostres, és que jo m'ho he passat molt malament i el que vull és tancar la porta i cada vegada que em truquen o que rebo una carta i haig de fer una gestió, m'ho passo fatal i vull tancar-ho i no ho puc tancar." I en això consisteix la nostra tasca. Tenim altres objectius. Quins altres objectius més genèrics? Que la gent sàpiga com funciona la justícia, com són els procediments judicials i els procediments restauratius, els hi expliquem, que puguin saber si hi ha o no recursos al seu abast, que els ajudem a gestionar les pròpies emocions, els apoderem. Aquests són objectius més específics. I bé, ara us explicaré molt per sobre, perquè si no em menjaré el temps dels meus companys, la meva vivència d'aquest cas. Li he posat el nom de Lleó. Bé, en Lleó pateix aquesta agressió, el fiscal ho qualifica com un delicte d'homicidi en grau de temptativa. El Lleó pateix aquesta lesió a les 2 del migdia, més o menys, en un espai públic, davant de moltíssima gent, i en aquell moment ell estava acompanyat de 2 familiars seus. Crec que és important saber com van succeir els fets. Amb ell l'ingressen a l'hospital, l'han d'operar i s'ha de recuperar de les ferides. Li afecta un pulmó, la qual cosa té dificultats per respirar i de més. El primer contacte amb el Lleó, jo sabia que ell havia de venir al jutjat a fer una gestió, jo estava pendent, el programa tot just començava, jo li comento al Ramon Ternero, al meu cap, el conec, li m'apropo, ell estava acompanyat d'un familiar, i quan el veig i em fixo amb els seus ulls, el que em transmet és una mirada molt intensa, amb una barreja d'emocions molt intenses. Li explico que hi ha aquest servei, em mira com desconcertat, com si no entengués el que li estava explicant. Després vaig entendre que és que no entenia res, no només el que jo li explicava, sinó que no entenia el que estava passant. Em diu: "Sí, m'ho estic passant fatal, estic molt malament, necessito ajuda." Aquí jo enganxo amb ell, li ofereixo ajuda, ell l'accepta i aquí comença el nostre camí. El torno a veure, comencem a fer suport emocional. Què faig? Què fem, en Lleó i jo? Dibuixem un mapa. Ara està de moda això dels mapes. Dibuixem un mapa. Quin és aquest mapa que fem? La seva afectació. En què li ha afectat? Com li està afectant? A la seva vida, al dia a dia, com li ha afectat els fets? Un cop hem dibuixat el mapa i sabem el problema que tenim, el podem abordar. Si no sabem què ens passa, és difícil que ho puguem resoldre. Ell em diu... Jo treballo, evidentment, amb les vivències d'ell. L'Ismael treballa amb el conflicte, jo treballo tan sols
amb la vivència i les experiències d'en Lleó. Ell em diu, no vaig a col·le, no vaig a treballar, no surto amb els amics, no surt de casa. Jo em sento, ell em diu, jo em sento cuidat, jo em sento estimat per la meva família, tinc amics, tinc parella, però estic aïllat, no sé què fer, em sento perdut. I ells no em poden ajudar, no em poden ajudar perquè no sé què em passa. El mapa ens ajuda a entendre què li està passant. A ell i a mi. Jo també haig de saber, quan parlem de malestar, què vol dir el malestar? M'ho estic passant malament, què vol dir això? Com em situo jo? Jo em situo com una figura de referència, jo em situo com un jo auxiliar. Jo em situo des del suport i la contenció. En què consisteix la meva tasca com a tècnic de víctimes? Doncs, en Lleó té uns recursos, totes les persones davant situacions crítiques tenim uns recursos. El que passa és que per l'impacte del que ha viscut, aquests recursos estan aletargados. Llavors, la meva feina consisteix en poder potenciar aquests recursos. Per què? Perquè recuperi el seu control, perquè nosaltres diem, tots els tècnics de víctimes diem, no hi ha millor ajut que el que és innecessari. Nosaltres el que volem és la seva autonomia i la seva independència. Crec que és important que us parli de la relació que jo estableixo amb en Lleó, de la relació terapèutica, perquè és una relació terapèutica. I com és aquesta relació? És d'aliança, som dos, dos en un en dos. I és de mútua acceptació. Per què dic mútua? Perquè ell m'accepta i jo l'accepto amb ell. En Lleó i totes les víctimes, en els tècnics de víctimes, ens fan, són molt generosos, enormement generosos. I això fa que jo em senti privilegiada de la feina que faig. Tinc una feina maquíssima. Per què? Perquè cada dia la gent em fa un regal. Quin regal em fa? La seva confiança. Confiant en mi, sense saber com sóc com a persona, si estic compromesa, si estic formada, si no, si m'agrada la meva feina, confien en mi. En Lleó es queda com un bebè. Què vull dir amb això? Es despulla. Emocionalment es queda nu. Em parla de les seves pors, dels seus temors, de les seves il·lusions, dels seus projectes, dels seus malsons. I jo intento ajudar-lo. Com? D'una forma propera, però sense perdre l'objectivitat. Els tècnics de víctimes treballem molt amb la psicoeducació. Què vol dir això? Que en tot moment li expliquem a la víctima que allò que li està passant és normal. El que no és normal és el delicte que ha patit. Però el que li està passant és normal. S'ha de recuperar, igual com s'ha de recuperar de les lesions, emocionalment també s'ha de recuperar. En cap moment em relaciono amb ell donant-li un rol de víctima. Per què? Perquè vull que estigui actiu. Jo sempre li dic, ja ho tu manes. Vols que ens veiem? Vols que treballem això? Tu manes, jo no mano, qui manes tu? Ell té el paper actiu i protagonista en la seva recuperació. Amb el pas del temps, el Lleó va disminuint el seu malestar i augmenta la seva sensació d'autocontrol. Arriba un moment que jo crec que haig de treballar els fets. Els fets, no el que va succeir, sinó què va fer ell, quina responsabilitat tenia en relació al que va passar. Com a part, actora també d'aquell conflicte. I ell em diu, em vaig equivocar. I ell fa una revisió de les seves creences, i fa una revisió del que ell va fer, i es situa d'una forma autocrítica. I jo penso, ha començat la recuperació, s'està recuperant. El Lleó assumeix responsabilitats i vol canviar la seva manera d'actuar amb els altres, vol canviar la seva manera d'establir vinculacions amb els altres. En Lleó ha estat capaç de passar de víctima a perjudicat.
els tècnics de víctimes el que intentem en tot moment és que les víctimes siguin perjudicats. Per acabar, us explico la meva participació en la taula. Gràcies al Salva Moreno. Salva, no et veig. M'informa. Ei, Helena, hi ha una taula rodona, tens coneixement? Ostres, ni idea. L'Anna i el Robert em conviden. Vaig, m'incorporo al final, veig un munt de gent sentada en allà, professionals de diferents àmbits. Quina va ser la meva sensació? Vertigen. Vaig dir, la que s'ha muntat aquí. I jo no ho sabia. Des del meu despatx, a Manlleó, jo no vaig poder treballar la dimensió social d'aquell conflicte. Vaig poder treballar la seva part individual, la part individual de la seva vivència. Llavors, d'una banda és vertigen i d'altra banda vaig dir, sort que hi ha aquesta gent treballant tot això. Perquè d'això ells s'han pogut ocupar i jo no. I jo crec que té molta vàlua el que es va fer en aquella taula i vaig agrair molt que em convidessin i poder participar. Espero que us hagi semblat interessant. Gràcies.